Les inscripcions per la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca, Albert, ja estan obertes. La prova atlètica es farà el 14 d'abril i ha situat el límit de participants a 1.500, una edició de la mitja de Montornès i tot allò que l'envolta, que presenta novetats. La mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca arriba aquest any a la seva 29a edició. Les inscripcions per poder-hi participar ja estan obertes. Es poden fer a través del web www.mitjamontornès.com. Un any més, el límit s'ha situat en les 1.500 persones. Els participants poden triar entre un traçat de 6 quilòmetres o bé un altre de 21. Estem treballant per seguir tenint els millors serveis i oferir millors serveis als corredors i, com ja sabeu, també fer una sèrie d'activitats que van més enllà del que és la mitja, temes de solidaritat, temes solidaris. La cursa atlètica mantindrà els serveis d'altres anys, com pot ser l'espai lúdic infantil, el guarda-roba, massatges o bé un plat de pasta. I el dia abans, el 13 d'abril, es farà la mini solidària. Aquest cop presenta una novetat que la fa més inclusiva que mai. Disposarà de la categoria diversitat per tal que tots els infants hi puguin participar. Conjuntament amb l'associació d'Ibermont d'aquí de Montornès, dinar mitja amb nens de centres diversitats, doncs amb nens amb TDA, nens amb diferents diversitats, doncs hem generat una categoria perquè aquests nens puguin córrer. A banda, l'organització impulsarà una campanya de recollida de taps que destinarà a l'escola de Can Vila. Una campanya uns dos mesos abans de la mitja marató, que la idea és recaptar la majoria de taps possibles, de la gent que pugui venir, inclús de gent del poble que els vulgui portar, i aquests taps doncs, els hi farem arribar a l'Institut Can Vila de Mollet, que ells els gestionen de manera que després, amb aquests taps, doncs, ells reben uns ajuts per poder comprar material educatiu cap a aquest centre. El component solidari de la mitja manté altres accions que ja són una tradició. Es donarà un euro per cada fotografia que es faci en el fotocol del Moviment Piu. I aquest any, Henkel incrementa el seu donatiu i passa de donar un euro per a cada inscrit a donar-ne dos. Tots aquests diners, més la recaptació de la mini solidària, s'entrega a Creu Roja per desenvolupar programes socials en el territori.